Dia Mundial de la Ràdio des de la Universitat Politècnica de Catalunya amb Mariola Dinarès. Avui celebrem el Dia Mundial de la Ràdio. Som al Fab Lab de la UPC, al Campus Nord. El lema del Dia Mundial de la Ràdio d'aquest 2026, instituït per la UNESCO, és la intel·ligència artificial és una eina, no una veu. La ràdio és un mitjà que des de fa més d'un segle ens connecta a través d'una de les tecnologies més simples i alhora més poderoses que existeixen, la veu. La tecnologia sempre ha format part de la ràdio, des dels primers transmissors analògics fins a la ràdio digital, als podcasts o streaming. I ara la intel·ligència artificial s'ha sumat com una nova eina que pot ajudar-nos a produir millor so, arribar a més gent i fer la comunicació més accessible. La ràdio és tecnologia, però també criteri, context, és confiança, és la decisió humana qui determina què explicar, com explicar-ho i per què. Hem decidit envoltar-nos avui d'expertesa per entendre la ràdio del passat i començar a dissenyar la del futur. Aquest podcast volem que serveixi per entendre una mica més la ràdio. Benvinguts i benvingudes al Dia Mundial de la Ràdio. Dia Mundial de la Ràdio des de la Universitat Politècnica de Catalunya amb Mariola Dinarès. Doncs EUPC Telecos, la ràdio té més d'un segle d'història. A finals del segle XIX, els primers experiments de transmissió sense fils van demostrar que la veu i la música podien viatjar per l'aire en forma d'ones electromagnètiques. A partir de la dècada del 1920, la ràdio es va convertir en el primer gran mitjà de comunicació de masses entrant a les cases d'arreu del món. Des d'aleshores ha sabut adaptar-se a cada revolució tecnològica, de l'analògic al digital, dels receptors de vàlvules als mòbils i ara també a la intel·ligència artificial. Més de 100 anys després, la ràdio continua viva perquè la seva essència no ha canviat, a explicar històries amb la veu. Però com arriba la veu al receptor, a la ràdio del cotxe, al mòbil? A mi m'encanta ser aquí avui a la Universitat Politècnica de Catalunya perquè sé que aquí hi ha expertesa i em poden explicar coses que jo no sé, no? O sigui, jo faig ràdio, però per què? Per què la meva veu sona? I per què està viatjant per allà, no? El Roger Almirall i Jou té 25 anys, és investigador júnior i doctorant al Departament de Teoria del Senyal i Comunicació de la UPC i també al Nanosat Lab, el laboratori de la universitat dedicat als nanosatèl·lits. Treballa en tecnologies de comunicació i en l'estudi de senyals de radiofreqüència, un camp que connecta directament a la ràdio de tota la vida amb els satèl·lits i les comunicacions modernes. Hola, Roger, com estàs? Hola, molt bé, encantat de ser aquí. Feliç Dia Mundial de la Ràdio. Sí. Formes part d'Ara Anem, una associació de radioaficionats. Correcte. Ostres, això m'ha fet molta il·lusió, no?, que hi hagi aquí un radioaficionat. Quina és la teva relació amb la ràdio i què és aquesta entitat? Sí, bueno, la meva relació amb la ràdio crec que és bastant obvi, que van començar des que vaig fer la carrera aquí. L'associació d'Aranem és una associació de radioaficionats que el que pretén és divulgar el món de la ràdio, no tant des del punt de vista social o de l'entreteniment, sinó de com funciona al darrere i les parts tècniques que estan involucrades en què tot això funcioni. Teòricament, o sigui, quan dius jo soc radioaficionat, t'imagines una persona ja granadeta. Sí, quan vaig començar amb els nanosatèl·lits, alguns dels membres també eren radioaficionats i vaig començar a entrar en tot aquest món perquè al final fèiem servir ràdios per comunicar-nos en llocs on teníem mala cobertura i em vaig començar a interessar en tot aquest món i sí que és veritat que tot i que sigui una cosa bastant de gent gran perquè clàssicament era algo de gent bastant avançada en coneixements, ara com que tot ha anat evolucionant, també és un món molt més accessible per gent jove, crec que és bastant interessant. Clar, és que els radioaficionats era gent que es buscava la vida per fer connexions com estratosfèriques, no diríem, però ara, clar, la tecnologia digital i la tecnologia satèl·lit ja ofereix això com molt més fàcil, no? Correcte. És més en quant a descobrir i investigar totes les coses que afecten en aquestes transmissions i, diguéssim, jugar tècnicament amb tots aquests paràmetres. M'estic imaginant les converses que teniu, no?, sobre si desapareixerà la FM, com és que ja treuen la AM, quan a les guerres això va anar molt bé, no?, que passava el senyal fronteres, no? Sí. Tu què creus? Tu creus que acabarà desapareixent la FM? És una pregunta molt... És una molt bona pregunta, difícil de respondre també. Jo crec que no, però sí que és veritat que està començant a passar a un segon pla
però no la ràdio, simplement la tecnologia. És com la AM, al principi era una eina boníssima, però ara n'hi ha d'altres que van millor. Crec que potser passa alguna cosa similar, però no per això s'ha d'acabar la ràdio ni ser diferent. Quan diem que un satèl·lit envia un senyal de ràdio, és el mateix tipus de senyal que el d'una emissora? Ens ho podries explicar una mica això? O sigui, Sí. De vegades es fan emissions per satèl·lit, no? Sí, tècnicament sí, els dos són emissions de radioones que, diguéssim, que vibren i viatgen per l'espai, però sí que és veritat que hi ha bastantes coses diferents. Per exemple, tal com bé has dit, la ràdio comúment funciona per FM, les dels satèl·lits ja no, perquè t'interessa un altre tipus de coses i principalment tota la informació que s'envia és digital. Hi ha bastantes diferències perquè la freqüència, tal com bé sabreu, els canals d'FM són el 90 i pico, 100 i pico. Això són els megahertzos, que és una banda que pels satèl·lits no es fa servir tant perquè a vegades t'interessa pujar més de freqüència i fer-ho en altres condicions. Aquesta és una pregunta pro, Jo les vegades que he fet ràdio i que dius, mira, anem connectats per satèl·lit, de vegades la gent quan parla fa com una veu una mica com, no sé si pastosa, o pots arribar a detectar-ho per la latència? Sí, bueno, has donat a la clau ara. No, sí. ho dic perquè jo, per exemple, quan estava fent una connexió, no? I sempre preguntava, què anem, per IP, per satèl·lit, perquè hi ha vegades que hi ha diferències a l'hora de rebre la resposta, Clar. no? No sé si entrar molt en el món tècnic o no, Sí, entra. però bàsicament l'emissió en ràdio el que té és que va tot directe. És una senyal que capta el micro, que s'amplifica, que li fas alguna cosa, però la senyal no canvia com a tal i ja s'emet per radioones i es rep a l'altre punt i s'escolta. En canvi, el que passa quan ja entres en connexions satèl·litals és que tot és digital, llavors la senyal, un cop que la tens del micro, l'has de digitalitzar, el qual tarda, també la organitzes en paquets, els envies, després es reben, ho reconstrueixes, la tornes a fer analògica i llavors s'escolta. Clar, en tot aquest procés, a part de que poden passar moltes més coses, per exemple, si es perd un paquet, ja el que passa és que tens uns mil·lisegons, o bueno, una fracció de segon que no hi ha veu. Llavors, allà alguna passa, llavors tu ho sents raro. Sí, això a la ràdio especulem i més o menys tenim una mica de paciència, però això es nota molt a la tele, no? Quan fan connexions a la televisió que donen pas a algú, llavors hi ha 2 segons que està allà esperant, no? No sé si això s'arribarà a arreglar d'alguna manera, això, en un futur. Bueno, és un problema bastant inherent de tot això i el que es fa és assumir-ho i gestionar-ho tot això. En aquest sentit, mai arribaràs al nivell de l'FM, l'únic retard que hi ha és el temps que triga les ones en viatjar de punt A a punt B, però no tens cap altre retard extra. En canvi, en tot això sí. És com que a la televisió, no? Que quan no fèiem servir el digital, o sigui que quan fèiem un botó per canviar de canal era més ràpid que no pas ara amb el digital, que abans no agafa la cadena. No? Correcte. I de fet, també és una que podeu notar a les televisions, és que en pots tenir 2 a la mateixa casa i que una s'escolti més tard que l'altra, perquè depèn de com tractin tots els paquets amb tota la informació. És que és molt interessant això, veus? Mira, ara algú segurament escolti això i dirà, mira, ara ja sé per què passa això. Clar, què és exactament un nanosatèl·lit? Com vaig entrar tot aquest món amb el tema dels nanosatèl·lits, m'hi vaig interessar perquè al final un nanosatèl·lit és un satèl·lit, que ja podeu saber el que és un objecte fet per l'home que vola per l'espai, i el que té un nanosatèl·lit és que és diminut. Per diminut vull dir d'una mida d'uns 10 centímetres de costat. Poden ser alguns múltiples, pot ser 10, 20, 30, però més o menys estem parlant d'unes mides així. Llavors, per si no ho sabeu, és una mida molt petita perquè els tradicionals poden ser de la mida d'una habitació. Comparativament és molt petit. Poden fer moltes coses, no, els nanosatèl·lits, però en el cas d'avui que estem en el Dia Mundial de la Ràdio, què estan aportant en el món de la ràdio els nanosatèl·lits? Què els feu servir? Ho passaré a comunicacions. A comunicacions en general, sí. Perquè l'avantatge que té un nanosatèl·lit és que al ser molt més petit et permet, pel mateix preu, en lloc de tenir un de gegant que sigui el millor de lo millor, en pots tenir molts de petits que no cal tenir-ne un de tan bo. Això és una que s'ha vist amb els anys. Llavors ara el que s'està fent, que de fet és una mica el paradigma aquest del New Space que potser heu sentit, que és prefereixes tenir-ne molts i això et permet tenir una cobertura molt més bona a tot arreu,
I per tant tenir una millor comunicació i tenir una comunicació més fiable. Ara és més raro quedar-te sense cobertura satelital perquè a l'haver-hi tants, tot i que no són tan bons, és molt millor que no tenir-ne un, que si el tens a sobre tindràs molt bona cobertura, però si no, doncs no. Saben actualment quants n'hi ha a nivell? Perquè clar, jo crec que arribarà un moment, no sé si hi haurà un límit, però estem parlant de molt bèstia, no? Milions. N'hi ha molts, moltíssims. I de fet és un problema perquè n'hi ha tants que comença a haver-hi la problemàtica de tenir por que es descontroli, perquè ara per ara se sap qualsevol objecte que hi ha en òrbita. Ja sigui de la mida d'una taula o de la mida d'un gra d'arròs. Qualsevol. I n'hi ha moltíssims. Som a l'UPC, no sé si algú ara, per exemple, diu m'està apassionant, és que és un tema que m'apassiona i volgués estudiar això, què s'ha d'estudiar per arribar a saber coses de nanosatèl·lits? Sí, bueno, telecomunicacions és un camp que ho engloba bastant tot perquè cobreixes des de la part electrònica de fer que un sistema així funcioni a la part conceptual de com ha de funcionar fins allà saber les antenes com han de ser, com s'han de comunicar, protocols, tot això. Però clar, això només és per tenir els coneixements, però llavors crec que el més important és aplicar-los, ja que quan els apliques és quan realment t'enfrontes amb tots aquests problemes i ja pots veure què és el que t'agrada, quines parts t'agrada, perquè al final és molt complexa i crec que és important posar-s'hi a fer-ho. La Marga Cabrera és professora de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicacions de Barcelona, investigadora de la UPC al grup de processament del senyal i comunicacions, treballa en àmbits com el machine learning, les comunicacions mòbils, i ens ajudarà una mica a entendre, la Marga, com la tecnologia transforma el so, la ràdio i la manera com ens comuniquem. Marga, què tal? Com estàs? Molt bé, bon dia, moltes gràcies. Et veia anar fent sí, no sé què, la conversa interessant, el que ens explica el Roger. Sí, i tant, ja s'ha remengat el Roger, ja ha entrat de ple en aspectes molt tècnics de les telecomunicacions. Sí, reconec que soc molt intensa, jo quan una cosa dic, mira, això m'està interessant, i vaig fent preguntes. Escolta, a tu com et va fer interessar el món del processament del senyal? Com va anar això? Bé, ve de molt lluny, perquè jo, quan era molt joveneta, ja havia de triar els estudis, vaig estar dubtant entre estudiar matemàtiques o telecomunicacions, finalment vaig acabar aquí, i una vegada dins, doncs, l'assignatura de processament del senyal, si no és la que més, és de les que més tenen contingut matemàtic, i veus com pots aplicar les matemàtiques, en aquest cas, per desenvolupar una aplicació que dona un servei com la comunicació a distància. O sigui, que era una mica com la combinació dels dos àmbits. I bé, ja que has fet també com una introducció a la sessió de que també volies comentar algun tema d'intel·ligència artificial. Ara també m'avanço. Avança't. I et comento que el processament del senyal també és com la base de l'aprenentatge automàtic, perquè el que fem amb el processament del senyal és modelar molts fenòmens físics amb fórmules matemàtiques. Ah, que bo. I la intel·ligència artificial el que fa és una mena també de processament del senyal, però que en lloc d'introduir la fórmula matemàtica, doncs l'aprèn a partir de les dades. Com sabreu, les intel·ligències artificials, els aprenentatges automàtics en general, per poder funcionar necessiten moltes dades que agafen a partir d'experiències físiques, de dades de la gent i tal, no? Doncs, una mica en conclusió, el processament del senyal està allà al mig entre les matemàtiques i l'aprenentatge automàtic. Molt bé aquest apunt. De fet, avui, ja et dic, la UNESCO va declarar el Dia Mundial de la Ràdio l'any 2012 i aquest any, cada any fa un lema i aquest any ha fet això, però diu, la IA és només una eina, no us ha de fer, diríem, les idees, les històries les heu de fer vosaltres, no? I això vosaltres també ho sabeu molt bé, no? Que és una qüestió tècnica que us acompanya, mira, des dels anys 50 o 60 ja tenim intel·ligència artificial
ara amb aquest boom de la IA generativa, però vosaltres ja fa un munt d'anys que esteu treballant amb intel·ligència artificial. Jo, clar, tota la vida, tota la història, sempre que he fet ràdio, una de les coses que ens preocupa més és el senyal, que el senyal arribi bé, no? Que la cobertura, que tècnicament això que estem preparant arribi, no? I de vegades és com molt dificultós, i he aprofitat que tinc la Marga Cabrera per preguntar-li coses pràctiques. Per exemple, per què a vegades tenim cobertura però la comunicació és dolenta? No sé si és un contrasentit, però quins poden ser els motius? Com passa amb el tema cobertura? Què passa amb la cobertura? És com complicat. A veure, la transmissió ràdio al final no deixa de ser un fenomen físic, és enviar senyal a través d'ones electromagnètiques. Les ones electromagnètiques al final que són com les ones acústiques del so, però que s'envien a una freqüència molt més alta. Ja ens ha introduït la freqüència el Roger, no? Jo aquí voldria fer una miqueta més d'èmfasi, no? Clar, què enviem per ràdio? Enviem per ràdio no només la radiodifusió i la difusió de la televisió, sinó que els senyals dels satèl·lits, els senyals wifi, avui en dia també hi ha per les ciutats molts sensors que estan mesurant dades climàtiques o que estan gravant o el que sigui, tot això va per l'aire. I clar, s'ha d'ordenar d'alguna manera, no? Aleshores, la manera d'ordenar-ho és el domini freqüencial, que això sona una miqueta, potser per al que no ho coneix, com de ciència-ficció, però no, és un fenomen físic, no? O sigui, hem d'ordenar i perquè no s'interfereixin els diferents sistemes de comunicació, doncs cada sistema de comunicació ocupa una banda de freqüències. Aleshores, des que s'han desenvolupat les telecomunicacions, doncs cada vegada que hi ha hagut necessitat de nous sistemes de comunicacions i tal, s'han anat ocupant com bandes de freqüència més altes. Que per això a vegades ens fan canviar, no? Ens fan canviar els canals i aquestes coses. Sí. Ha explicat molt sense tant tecnicisme, però sí, no? I les freqüències serien una mica els dials de ràdio. Bueno, està bastant relacionat, no? Sí. Aleshores, respecte al tema de la cobertura, al desenvolupar-se d'aquesta manera i ser un fenomen físic, clar, la cobertura vol dir que estigués rebent bé el senyal, no? Aleshores, això depèn de moltes coses. Depèn de la distància entre el transmissor i el receptor, òbviament. A mesura que el senyal viatja, doncs es va atenuant, però també, com és una ona física, pateix fenòmens d'absorció, difracció, reflexió. Si hi ha obstacles, com poden ser els edificis a una ciutat o muntanyes i tal, també l'afecten. Aleshores, què pot passar amb els nostres receptors quan ens estan dient que hi ha bona cobertura? Potser que no estan mesurant tots aquests fenòmens físics que hi ha. Potser sols estan, mesurant el nivell de potència amb el que rebem el senyal, però hi ha altres efectes que fan que hi hagin interferències i no es pugui descodificava el senyal, no? A vegades a la ràdio també ens passa que per exemple, fem trucades telefòniques, no? I sempre és com una sorpresa. Hi ha trucades que sonen superbé, que dius, sembla que sigui l'estudi, hi ha altres trucades que no. Clar, en l'era postpandèmia ja han fet servir també altres maneres de que la gent entri trucades a la ràdio, a través de WhatsApp, a través de Meet, a través d'altres... I no acaba de sonar bé del tot. Dic, el dia que soni com està sonant ara, per exemple, una trucada, ja no caldrà que ens desplacem als llocs, tampoc, no? Però... A veure, també el que està passant és que amb els dispositius mòbils d'avui en dia estan convivint diferents tecnologies. I a vegades truquem i no sabem si estem trucant per el senyal de telefonia mòbil clàssica, com seria 4G, 5G, o si estem enviant la trucada per internet a través de fibra òptica i depèn molt, potser, de l'entorn físic on estem, saber quin és en cada cas la millor tecnologia que podem triar amb el mòbil, però que si no ho coneixem, doncs a vegades vas a lo més fàcil i no encertes amb... Tu creus que s'acabarà igualant una mica això? Jo crec
que el que pot passar és que vagin fent cada vegada dispositius més bons, que el mateix dispositiu, no?, en funció del lloc on estàs, ja agafi el sistema més adequat. No? Mira, sobre el tema de la intel·ligència artificial s'estan parlant i s'estan dient moltes coses, i jo, mira, fent una mica de ciència-ficció, deia, clar, imagina't que una intel·ligència artificial pogués reconstruir una veu d'una connexió que és dolenta. Jo m'imagino, faig una entrevista, però això ja és molt futurologia, faig una entrevista i se m'ha gravat malament, que la IA acabi reconstruint els buits, això ho veurem. Bueno, tecnològicament la tecnologia està preparada. El problema és si tu ho permets, no? Perquè no pots controlar exactament clar, li pots fer dir una cosa que no va dir, clar, és una qüestió ètica, això. I en senyal de radiodifusió, per exemple, imagina't que s'està radiant un partit de futbol i que es perd la cobertura quan algú s'apropa de porteria. Gol, la IA. No ho pots... Bueno, jo crec que avui en dia no es pot deixar la responsabilitat d'una IA, no? Encara. Clar, però tècnicament seria possible. Sí, jo crec que sí, que els algoritmes més hi són. No sé, la IA podria arribar a crear emissores de ràdio automàtiques i jo crec que amb això ja s'està començant a fer coses, no? No sé fins a quin punt és una perspectiva molt futurista, no? Però, clar, deixar tota una emissora, tot el senyal que s'emet es reprodueix a través d'una IA, jo crec que és més una decisió a prendre de manera social, no? De veure si és adequat, que no una qüestió tecnològica, perquè una qüestió tecnològica ja estem veient que avui a les IAs els hi podem demanar moltíssimes coses. No? Tu ets de les que pensa que cal frenar l'evolució de la intel·ligència artificial amb algunes coses concretes? Hi ha alguna cosa que et preocupi realment? Jo crec que el que s'ha de fer és regular-la, no? I posar sobre la taula tots els problemes socials que es pot arribar a generar si no es controla, no? Que alguns ja estan emergent, no? Com deixar que a partir d'una intel·ligència artificial es puguin tractar dades personals d'algú que no ha donat el seu permís i que es poden generar notícies falses. Això és molt greu. És més d'això, des d'una vessant social, no? I dels polítics i algo que s'ha de regular, que no una qüestió tecnològica. Mira, ara connectarem d'aquí a uns moments, anirem cap a Munic, però abans, quan a vosaltres us diuen qui va inventar la ràdio, què dieu? Marconi o Tesla? Joan Arenyes us explica què passa. Qui es va inventar la ràdio? Tesla o Marconi? La invenció de la ràdio no té un únic protagonista. A finals del segle XIX, l'enginyer i inventor Nikola Tesla ja investigava com transmetre energia i informació sense fils, desenvolupant idees i patents clau sobre la comunicació per ones electromagnètiques. Pocs anys després, l'italià Marconi va aconseguir convertir aquests principis en una tecnologia pràctica, fent transmissions de ràdio a llarga distància i impulsant els primers sistemes comercials de comunicació sense fils. Durant dècades, Marconi va ser considerat el pare de la ràdio i fins i tot va rebre el Premi Nobel de Física al 1909. Però la història encara tenia un gir. L'any 1943, el Tribunal Suprem dels Estats Units va reconèixer la prioritat d'algunes patents de Tesla relacionades amb la tecnologia de ràdio. Avui, molts historiadors consideren que la ràdio és el resultat de la contribució de diversos inventors, entre ells Tesla i Marconi. Una història que recorda que, com la ràdio mateixa, la innovació sempre és una obra col·lectiva. I una de les coses impressionants que té la ràdio i que volem practicar avui, Dia Mundial de la Ràdio, des de UPC Telecos avui, doncs és que podem connectar en diversos punts del món, no? I ara el que farem és connectar amb Munic, on allà hi ha la Eli Trems. Eli, com estàs? Bon dia. Hola, Mariola, bon dia. Doncs la Eli és enginyera de telecomunicacions formada aquí a la UPC. Va descobrir que volia ser enginyera perquè volia resoldre problemes. Després de la universitat va començar a treballar en innovació en el sector energètic. Des de fa 6 anys viu a Munic, on actualment treballa com a responsable de plataformes globals a Telefònica Germany. Fa 3 anys va posar en marxa el podcast She Has a Voice, un projecte personal molt bonic en què entrevista dones del món STEM per donar-los visibilitat i crear referents més propers i tangibles. Eli,
Clar, o sigui, diríem, cada vegada volem sempre visibilitzar les enginyeres perquè, de fet, a telecomunicacions no hi ha moltes enginyeres, però tu en deus conèixer unes quantes, no, Eli? Sí, a la meva promoció eren unes quantes, però crec que encara són poques, no? Si mires els números, i tampoc és que en especial a l'enginyeria de telecomunicacions hagi pujat molt, no?, el nombre de dones que deciden fer aquests estudis, així que encara queda feina per fer. Amb el podcast que fas, segurament, és una pregunta que jo l'altre dia ho comentava, no?, que va ser el dia de la nena i les noies en ciència, i deies que jo estic com molt cansada ja d'estar, no?, d'estar remant cap a això. O sigui, hem de ser dones i punt. És que si som el 50% de la població han d'haver dones a tot arreu, no? Però a l'hora de mirar a les causes, és que tu per què creus que costa tant que hi hagin tantes dones a Telecos? Sí, jo crec que és una de les preguntes que faig molt, no?, a les convidades, perquè creus, no?, que són poques. Moltes vegades el que veig és que realment, en general, no, les nenes, les dones, no, potser és un tema més clàssic, no?, d'educació. Si no veiem que hi ha un impacte directe cap a la societat, ja ho enretirem, no?, de la llista. I en realitat tot el tema d'enginyeria o ciència, te'n adones que hi ha moltíssimes aplicacions que tenen un impacte directe a la societat, no? I jo crec que és més que res el desconeixement, no? Potser aquest primer filtre que fem ja des de petites que diem medicina sí, però enginyeria no, no? Segurament si donéssim més veu o veiéssim més exemples, segurament aconseguiríem que més nenes, no?, més adolescents anessin cap a estudis tècnics. Clar, tu de fet ho vas fer una mica, el teu podcast de She Has a Voice és una mica per això, no?, també per visibilitzar les dones en aquest sector, o obres més? Obro més, perquè de fet quan vaig començar la llista vaig fer un llistat de 10 dones pensant, bueno, comenceu per 10, no? I ja veurem si en trobo més. I llavors, clar, has anat acumulant, volies fer-ne 10 i ara quantes en portes? Jo crec que ja he superat les 100 entrevistes. Que fort, o sigui, 100 dones. Per tant, que llavors que no diguin que no n'hi ha de dones interessants. No, és que jo crec que n'hi ha moltes, no? Però el problema és que no les veiem, no? I és una de les coses que em vaig adonar, no? De que per sort vaig tenir mentores als primers anys de carrera professional, en segueixo tenint, i me'n vaig adonar d'això, no? De l'input que et donen, no? De les seves experiències i de també com interessava la gent del voltant. Per tant, crec que és superútil tenir referents, no? I al final és difícil que et plantegis coses si no saps que existeixen o si no tens referents propers que t'inspirin. Mira, avui en el Dia Mundial de la Ràdio volíem que hi hagués també una podcaster, és a dir, a banda d'enginyera ets podcaster, i aquest format, què creus que aporta en el món de la ràdio el format podcast? A tu què t'ha aportat? Ostres, jo crec que és com ha democratitzat, no? De que és potser l'accés a que comencis a crear contingut, doncs tothom, no? Pot agafar el micròfon, no? O potser fins i tot sense micròfon, i començar a crear contingut i anar-lo adaptant en funció de les experiències que tens i del feedback del públic, no? Potser també la part del dinamisme i que puguis anar evolucionant ràpidament, jo crec que és un aspecte molt positiu que té. Ara, ja que parlem de coses tècniques, no?, per a algú que pugui estar escoltant el podcast, per exemple, tu no sé si has provat diverses eines, on el difons, quines plataformes fas servir pel teu podcast? Sí, vaig estar documentant-me al principi, no?, de quines eines per gravar, perquè jo a part tinc la dificultat, no?, de que no el podia fer en directe, no? Sí que n'he fet un parell en directe, però sí que el podcast el faig en català, castellà, alguns episodis en anglès, però els faig a distància perquè visc a Múnich. Llavors vaig estar buscant diferents plataformes, no? Al final m'he quedat amb una que la veritat m'està funcionant prou bé, i tot el tema de la difusió doncs ho faig, crec que com la majoria, no?, amb Spotify, amb Apple Podcast i després per YouTube, no? Però també m'he donat la importància, no?, Mariela, com sabràs, de les xarxes socials, no?, de que al final no és únicament que tinguis un contingut bo, sinó també després com el vens i com el difons. Clar, el que has dit tu, no?, que està democratitzant, perquè és veritat que gràcies sobretot també a les plataformes i a les xarxes socials, les grans emissores de ràdio estan convivint amb gent com tu que de cop diu, ara vull fer un podcast, no? Llavors estan tots iguals, i el tema és captar l'atenció, no?, dels oients perquè vagin a veure el teu producte, i això potser és la gran dificultat, no?
Ui, sí, a mi és una de les coses que em costa més, i que començar és relativament fàcil, no? Crec que hi havia unes estadístiques que deien que un 95% dels podcasts només arriben a 3 episodis, no? Perquè no és únicament gravo i publico, sinó que hi ha moltíssima més feina darrere. Clar, una de les coses també que ha portat aquesta nova era, diríem, digital, és que tu, estant a Múnich, pots fer un podcast en català i amb gent, amb protagonistes que estiguin a altres punts del món, no? Sí, i tant. O sigui, per mi això ha estat el gran canvi, no? I també de sentir-me connectada a casa, no? I de seguir contribuint i formant part de la xarxa. Com t'imagines tu la ràdio del futur, Eli? Ostres, jo crec una mica amb l'evolució que porta, no?, de que deixarem de tenir com programes o emissores dedicades i s'anirà més tot el tema del contingut a plataformes, no?, de que al final cada cop hi ha una selecció o hi ha més oferta de contingut, no? I aquí també crec que entraran clau les plataformes i com saben identificar quin és el contingut que a tu realment t'interessa com a consumidor, no? Crec que serà aquí potser la clau, i també amb el que parlàveu abans, no?, de la intel·ligència artificial, veure com s'utilitza per crear també contingut. Clar, de personalització potser també, no? Perquè amb la IA cadascú podrà tenir una ràdio personalitzada, no? A vegades ho penso això, dic, no sé, cadascú podrà fer un collage de coses i tenir una ràdio per ell, no? Sí, no, crec que és com a Netflix, no?, que deien que tarden, no sé si 30 segons en identificar el teu perfil i fer-te, no?, el suggeriment de contingut que és més interessant per tu, doncs. No sé, m'imagino que anirà. Ara anem a fer de forma artesanal, perquè ara, per acabar el podcast d'avui, en aquest Dia Mundial de la Ràdio, vull conèixer les vostres preferències, com a, diríem, oients o no sé, habituals, no? Per exemple, Eli, tu ets d'escoltar la ràdio en general? Jo ara escolto la ràdio alemana. Molt bé. I què escoltes? Magazins, informatius? Sí, informatius i música, no?, al cotxe, però soc més consumidora de podcast, la veritat. Matí, migdia, tarda o nit? Quin és el teu moment? Doncs és matí, quan trec a passejar el gos. Ràdio directa o podcast? Podcast. I què prefereixes, informatius o entreteniment? Entreteniment. I com li explicaries què és la ràdio a un extraterrestre que acaba d'arribar a la Terra? Ui, que difícil comunicar-te o sentir les veus, sentir missatges d'algú que directament no veus ni coneixes, no? I tenir inputs de temes superdiferents i inspiració contínua. Molt bé. La Marga, tu escoltes la ràdio habitualment? Sí. Matí, migdia, tarda, nit? Per començar el dia, m'agrada. Sí. Ràdio en directe o podcast? Habitualment en directe, però bueno, també... Alguna cosa recuperes. Informatius o entreteniment? Principalment informatiu, però bueno, si és en un format una mica més amè, que no el notícies pum, pues millor. I tu com li explicaries a un extraterrestre què és la ràdio? Pues no sé, perquè jo sempre m'havia imaginat que quan arribessin extraterrestres aquí estarien també ja tan evolucionats que ja ho sabran. Que ja se sabrien comunicar per ones i coses així, amb la qual... És difícil. La gent que venim de l'era, diríem, no digital, sempre hem tingut com molt hàbit d'escoltar la ràdio, per tant m'interessa especialment saber què fa el Roger. Ets d'escoltar la ràdio? La veritat és que una mica sí, influenciat per mons pares, però... Cultura familiar de ràdio, m'agrada això. Però sí, la veritat és que sí. I l'escolto pel dematí. També ets de matí, en directe, podcast... En directe, tot i que sí que és veritat que m'escolto algun podcast, si és algun, o ràdios, però més en format així tertulià. Més i a vegades fins i tot en visió, no? Per sí, YouTube, no? M'agrada bastant, sí. Informatius, entreteniment... En directe, informatius, en diferit, entreteniment. Com li explicaries a un extraterrestre què és això de la ràdio? Doncs mira, jo crec que segurament ho vegin com nosaltres podríem veure ara per ara al comunicar-nos per carta, o sigui que algo similar a això. A l'Eli ja li he preguntat de com veu la ràdio al futur i ara, doncs, per tancar aquest programa especial que hem fet aquí en el campus nord de l'UPC, Marga, tu com veus la ràdio del futur? Com te l'imagines? Una cosa més híbrida, més personalitzada? Bueno, jo crec que sobretot més híbrida, no? Que convivint diferents hàbits de consum, ja sigui
tipus podcast, en temps real i tal. I bé, tecnològicament suposo que també amb el futur s'acabarà de fer aquesta transició a lo digital, no? Que per la ràdio s'està fent com de forma molt més lenta que amb la televisió, que vam tenir l'apagada i ja està, no? Home, Clara, me n'he recordat que jo et volia preguntar sobre el DAB, que no t'ho he preguntat, això, perquè, clar, fa un temps es deia, arriba la ràdio digital, el DAB, el DAB. Jo recordo que proves pilot que vam fer fa no sé quants, fa 20 anys potser, o així. I ara de cop torna a aflorar una mica. Què és el DAB? Què és la ràdio digital? El DAB és això, és la versió digital, la tecnologia digital per enviar el senyal de ràdio, no? Quan digitalitzem un senyal, el que vol dir és que aquest senyal el codifiquem mitjançant bits, zeros i uns, no? Sí. I aleshores això, clar, tecnològicament és tot un repte, perquè la tecnologia és molt més costosa, ha d'estar molt més evolucionada i tal, no? Però a la vegada doncs, ens dona més qualitat pel senyal i fa que, relacionat amb tot el que comentava abans de l'ocupació freqüencial, fa que en un determinat tram freqüencial doncs, s'hi puguen encabir molts més senyals, no? I això és interessant perquè l'espectre regulat d'FM avui en dia ja està molt saturat, no? Ja està ple d'emissores que estan ocupant aquest espectre. Aleshores, això fa que cada vegada vagi sent tenint més importància doncs, el DAB, el Digital Audio Broadcasting, no? Per utilitzar tecnologia digital per la radiodifusió i que permet que es puguen enviar molts més senyals i a més de manera molt flexible perquè es pot triar com la qualitat, no? En funció dels bits per segon que s'hi dediquen a cada... Que interessant això, es lliga molt amb el que ens has explicat al principi, no? Que ens explicaves doncs, com anaven les freqüències. Clar, llavors això dona com una alternativa. I tu, Roger... Però és això, és una transició com lenta, però jo crec que de cara al futur ja s'acabarà imposant. Doncs va, que s'imposi ja, perquè jo fa anys que parlo del DAB, però no que s'acaba d'imposar del tot. Roger, com veus la ràdio del futur? Doncs mira, sincerament, la veig existint, i la veig existint, això sí, de forma potser una mica més social, ja que avui dia està havent un canvi bastant en què tots els medis de comunicació interaccionen més amb el públic. Jo crec que s'implementarà d'alguna forma això i també crec que s'hi sumarà l'opció de vídeo, com ja s'està veient, ja que tot i que només escoltis, a vegades poder veure-la en persona, crec que també pot... Sí, això ha sigut un gran canvi que jo he viscut, no? De la ràdio, que ningú sabia com era jo era una veu només, i després ja amb el tema digital i ara tothom sap com ets, no? Escolta, si aquesta conversa us ha inspirat i voleu construir la ràdio del futur, sapigueu que aquí a l'UPC hi ha totes aquestes titulacions. I a mi m'agradaria dir tot el que es pot estudiar aquí on som avui, a l'UPC, Barcelona Tec, Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicacions de Barcelona. A graus, per exemple, hi ha Enginyeria de Tecnologia i Serveis de Telecomunicacions, Electrònica de Telecomunicació, Enginyeria Física, en Ciències i Enginyeria de Dades. També hi ha, per exemple, màsters d'Enginyeria de Telecomunicació, Tecnologies Avançades de Telecomunicació, Enginyeria Electrònica, Fotònica, Eurofotònics, amb un Erasmus Mundus, Enginyeria Física, també hi ha ciberseguretat, visió per computador interessant, o també Enginyeria de Semiconductors i Disseny Microelectrònic. Tota la informació la podeu trobar a telecos.upc.edu. Aquest febrer hi ha jornada de portes obertes i hi ha també la Fira de Màsters, per tant, ho teniu a la vostra disposició. Gràcies a l'equip de comunicació de la UPC, la Sílvia Selva, l'Àngels Hurtado, la Sandra Domènech, la Carme Fenoll, tot l'equip de la UPC. A la realització us ha acompanyat en Joan Arenyes i us ha parlat Mariola Dinarès. Gràcies a la Marga, a l'Eli, al Roger. Molt bon dia mundial de la ràdio. Visca la ràdio. Adéu-siau, adéu.